El càncer de mama és una malaltia heterogènia, morfològica, però també biològica i molecularment. Des de que una dona participa al programa de cribaratge o es palpa una lesió a la mama i fins que li proveïm amb un diagnòstic patològic detallat amb les característiques de la seva possible malaltia, aquí als laboratoris d'anatomia patològica de l'Hospital del Mar, integrats a la xarxa d'IBI, tenen lloc diversos processos. Primer s'ha de preservar el teixit, que és el que anomenem fixació de la mostra perquè no es faci malbé, i després, una vegada el teixit s'ha fixat, al laboratori es talla, es tenyeix i es processa perquè puguem valorar-lo al microscopi i poder emetre un diagnòstic correcte. Aquí al Servei de Patologia de l'Hospital del Mar valorem també diferents paràmetres biològics com l'expressió de diferents receptors, proteïnes o alteracions moleculars a les cèl·lules tumorals per tal de definir millor el perfil de cada càncer. L'avaluació d'aquests paràmetres permetrà que les pacients rebin un tractament individualitzat i ajustat a les característiques pròpies de la seva malaltia. Això és el que es coneix com a medicina personalitzada.